Benvinguts i benvingudes, tant els que esteu presents aquí a la sala Puig i Cadafalch de la seu de l'Institut d'Estudis Catalans, com els que esteu connectats online. Us agraeixo la presència i l'interès que presteu tant a les nostres activitats com a la que fem avui. És un honor, és un plaer per mi presentar avui a la conferència inaugural del curs 2022-2023 en Josep Soler Albertí, però d'ell parlaré després. Ara primer us recordaré que aquesta Societat Catalana d'Economia ja ha complert 70 anys d'existència. Primer, els primers anys, quan va complir 1951, era la secció d'economia d'una societat que es deia Societat Catalana d'Estudis Jurídics, Econòmics i Socials, i l'any 71, 20 anys després, es va transformar en la Societat Catalana d'Economia ja pròpiament dita i dirigida doncs, ja, a, en el fons, diria, a agrupar els economistes de les terres de llengua i cultura catalanes. Agrupar-los pel seu interès en la recerca, fos en recerca en ciència econòmica, no sols teoria econòmica, sinó també en totes les branques de l'economia, evidentment les ciències empresarials, i també, diguem-ne, agrupar aquelles persones que sense ser acadèmiques estrictament doncs es dediquen a fer coses econòmiques, com són molts empresaris. Us recordo que fa dos anys vam publicar un diccionari d'economistes catalans que ressenya les activitats, la biografia i la bibliografia i les aportacions de 311 economistes de les terres de llengua i cultura catalanes. L'única condició és que ja no estiguin en aquest món, perquè així podem contemplar el conjunt de, les seves aportacions. No volem tractar persones que poden encara fer activitats en el curs de la seva vida. És a dir, però 311, i actualment estem preparant la segona edició, perquè se'ns estan acabant els exemplars de la primera, estem preparant la segona edició d'aquest diccionari d'economistes catalans, que n'inclourà 31 més. 31 més que no són només alguns morts durant els darrers anys, com poso un exemple, en Jordi Nadal, però també altres economistes doncs, que vam veure que ens havíem descuidat, per dir-ho així, en la primera edició. I és un llibre que ara estarà en paper, però que també s'incorporarà a l'internet, a la videoteca, diguem-ne, de l'Institut d'Estudis Catalans. Doncs bé, hem fet aquesta publicació, el Diccionari d'Economistes Catalans, que ara estem preparant la segona edició, que acabo de dir, i hem fet una publicació d'un llibre que recopila els 70 anys de la nostra societat. No, he parlat abans que teníem la història, però és que la història aquesta ja l'hem recopilat en un llibre que es titula 70 anys al servei de la recerca en ciència econòmica i en economia catalana 1951-2021. Aquest llibre vol ser, en primer lloc, un recopilatori de totes les activitats que s'han fet durant aquests 70 anys. Vol ser també un reconeixement a totes les persones que han col·laborat amb la Societat Catalana d'Economia per donar seguiment en aquesta activitat de recerca, més o menys profunda, però almenys amb totes les activitats. I també vol ser un incentiu perquè els propers anys doncs, es tingui un petit record de veure què s'ha fet en aquests 70 anys i, per tant, com es poden millorar totes aquestes activitats. En el llibre, a més, hi ha la relació de tots els socis antics, la relació dels socis actuals, amb dues classificacions, una per ordre alfabètic i una altra per ordre cronològic d'adscripció. Només us ho dic perquè si voleu tenir un exemplar, sobretot els que esteu online, d'aquest llibre no teniu que fer res més que escriure a la nostra secretaria i amb molt de gust us el facilitaran o us el posaran a disposició perquè el passeu a recollir.
us diré que també tenim activitats properament a realitzar. D'elles hi ha, com que tenim un nou web molt interès, us animo a que busqueu un web que tindrem, que tenim ja a disposició dels socis i sòcies, bueno, i del públic en general. Només entrant a Societat Catalana d'Economia a través de Google ja es troba un web en el que al dia tenim tant les activitats fetes com les activitats previstes. I per tant, a tots us podeu apuntar, ja sabeu que la quota de socis de 50 euros l'any, no crec que sigui excessiva, però a més per apuntar-se en una activitat o per assistir a una conferència no fa falta pagar res per assistir personalment. Si bé, i la porta està oberta, i per assistir-hi online si ho heu de comunicar abans. A part això, no hi ha altres condicions. Bé, però no heu vingut a parlar d'això, heu vingut presencialment o online a escoltar en Josep Soler Albertí, que és el director general de l'Institut d'Estudis Financers. En Josep és soci de la societat des de fa molts anys. L'any 2006, he de dir, que ja ens va donar una conferència sobre, ho diré el títol exactament, les fonts de finançament de l'empresa, el 8 de maig. Sí. Però bé, veieu que ja ha col·laborat doncs, amb la societat i per tant doncs, li agraïm que hagi acceptat ara novament parlar-nos, encara que el tema és diferent, és el tema de cap a uns serveis financers amb menor asimetria informativa. En Josep Soler és llicenciat en Economia per la Universitat de Barcelona, també és llicenciat en Empresarials i Màster en Business Administration per ESADE, i és diplomat investigador a la London School of Economics en Political Science amb el tema de comptabilitat i finances. Des de 1990 o 1989, no sé ben bé quan es va fundar l'Institut d'Estudis Financers, n'és el director general. Per tant, porta més de 30 anys, 32 com a mínim. Quina vergonya. És que ho has fet molt bé, ho has fet molt bé, per tant, no t'avergonyeixis d'haver-ho sigut. Hi ha hagut algun general que t'ha guanyat amb temps. Però no, per la comparació, però no amb la mateixa, no amb la mateixa eficiència que tu. Bé, també l'any 2000 va fundar l'European Financial Planning Association, entitat de la que va ser president entre 2010 i 2018. És un promotor, sobretot, de l'educació financera. Vull destacar aquest punt. L'Institut d'Estudis Financers, a part recomanacions, a part estudis, es dedica molt a promoure el coneixement dels aspectes financers a escoles, a instituts, etc. I amb això en Josep Soler ha sigut un pioner fantàstic. No diré sols a nivell català i espanyol, també a nivell europeu. També ha estat membre i fundador d'una associació que es dedica a l'Associació Europea d'Instituts Bancaris de Formació, IBTN. No sé exactament què és, no m'he mirat, però ho dic, però... I és vicepresident del Center for Research en European Studies. És a dir, és un home que ha treballat molt també a nivell internacional. És conseller independent de diverses societats i gestores d'inversió. I per últim, no us oblideu, és empresari agrícola. Té una finca petiteta, no és un latifundi, de 50 hectàrees a la província de Girona, on és un dels principals productors de pollancres de la província. És a dir, a part la seva activitat de direcció general d'una institució i de promoure el que us he dit, aquests estudis, i de col·laborar o participar, més ben dit, amb institucions europees, és també una persona que toca el terreny, que toca a terra. I, per tant, crec que el que ens pot dir avui sobre cap a uns serveis financers amb menor asimetria informativa ens serà de tots interès. Josep, no vull dir res més, tens la paraula, però abans deixa'm dir-te que moltíssimes gràcies
perquè vull dir a tots, no va trigar ni 10 minuts, ni 5, en contestar-me a l'oferta de venir aquí a fer la conferència inaugural del curs per dir-me que sí. És a dir, en aquest sentit, moltíssimes gràcies i endavant, Josep. Has d'apretar el botó. Moltes gràcies, Eduard, per la presentació. Com sempre, en el teu cas, immerescuda. Tu sí que mereixeries una presentació important de totes les teves activitats i feines que has realitzat. A veure, en primer de lloc, dir que com a empresari agrícola, si t'ensenyés les xifres, entendries perfectament perquè encara, sobrepassada l'edat de jubilació, continuo treballant encara una mica més, perquè és per cobrir el que l'empresa agrícola doncs, no ens dona. No? Escolta, una altra cosa que he de manifestar abans, estic una mica espantat, no? Perquè ens estàs anunciant que si ens passa alguna desgràcia, a qualsevol de nosaltres ens posaràs en aquest diccionari, que necessàriament has de morir per sortir, no? Per tant, escolta, que vagi per llarg. Exacte. El tema. Que sigui la desena edició, no? Si aneu per la segona. Que sigui la desena edició i això irà bé. Escolteu, en primer lloc, espera que no m'equivoqui, disculpes per el que veieu, una veu molt deteriorada. No és culpa meva, però és la meva veu. I per tant, faré el possible per parlant amb una mica de lentitud i tranquil·litat, doncs m'entengueu. Si us hagués parlat fa un mes i mig, bé, no sé pas com ho haguéssiu entès. Ara ja m'he animat una mica perquè he parlat a diferents llocs i veig que la gent és molt pacient, molt tranquil·la i gràcies. I per tant, sí, m'ha de costar una mica més. I per tant, acabareu, doncs, entenem-me o aguantant-me. Per tant, vagin per endavant aquestes disculpes. Els agraïments són obvis. Vaig trigar, no sé si 5 minuts o 10 o una horeta, però va fer molta il·lusió que la Societat Catalana d'Economia i de l'Institut d'Estudis Catalans doncs em convidés, per suposat que tenia que respondre afirmativament i ràpid, no? Perquè no sigui que canviéssiu d'opinió. Perquè, sí, home, el meu cas és claríssim, perquè enteneu que aquestes presentacions, aquestes conferències, lògicament, les fan majoritàriament acadèmics. Jo no soc d'acadèmic. Jo m'he dedicat molt al tema de formació, tal com has dit, a l'educació financera, però no soc un acadèmic. Jo soc, si tingués que estar en alguna categoria d'economistes, un gestor. Un gestor de projectes, de coses, que m'he intentat, algunes m'han encarregat i algunes m'he inventat. I ara ja, com aquesta edat ja comences a fer una mica de recopilació, doncs comences diverses coses. Una, explicar coses que has fet, vinculant-les amb algunes idees que tens. I segon, molt important, home, dir-les amb una certa sinceritat, no? Perquè lògicament fa uns quants anys doncs, te retenies de dir algunes detalles i que no m'atrevia segurament a dir-ho del tot, perquè jo sempre he dit bastant el que he volgut, però del tot com diré avui. La presentació, t'ho agraeixo molt, me l'has fet perfectament. I quines intencions tinc avui? A part de que no patiu gaire, no pateixo, jo parlant així, o sigui, tranquils, no m'esforço massa i acabaré parlant igual de malament, però sense cap tipus d'esforç, o sigui, no és un problema. A veure, les intencions són descriure una mica alguns elements que sempre m'han preocupat, com per exemple les finances conductuals, la irresolta simetria informativa dels diferents mercats de finances, perquè són coses que sempre he tractat de veure sobre els ulls de les coses que feia i veure si d'alguna manera tasques que he portat com a economista contribuïen o no en aquests elements. No? I avui també, d'una forma tentativa, explicaré, doncs això no estic massa segur si contribueix a la simetria informativa o a la simetria informativa. Però aquestes coses jo crec que ens ho hem de plantejar. Per tant, una certa provocació la intentaré fer d'algunes coses, d'alguns temes que en principi se'n parlen poc, però sempre repeteixo des d'aquesta experiència professional que ha estat marcada per la feina que he fet i que estic fent
perquè digui que estic igual que actiu que estava fa uns anys i amb pitjor veu, no? L'índex, si s'ha de posar, normalment aquestes presentacions s'ha de posar un índex, perquè si no el ponent es lia, no? Els que escolten normalment són més intel·ligents i ho segueixen bastant bé. Però diguem una mica això, és a dir, vull fer primer de tot una síntesi d'aquesta irresolta i perenne asimetria informativa en finances i, per tant, de la ineficiència dels mercats. Tema que tots coneixeu, que només faré una passada per senzillament posar en el marc de com penso i quines coses me semblen importants dintre d'aquest tema de l'asimetria informativa. Aprofitaré per posar certa contribució personal i fer algunes d'aquests pensaments de dir, quan jo feia això, quan he estat fent això, contribueixo a l'eficiència o a l'ineficiència dels mercats? Veureu que algunes coses, doncs, tinc un cert dubte. Potser la part que em fa més il·lusió exposar, perquè sempre ha sigut una d'aquestes obsessions que tens de donar-li voltes, el que jo li anomeno, però podem anomenar de moltes maneres, que són perplexitats en la pràctica financera. Coses que observes, que veus que funcionen així, que se'n parla normalment poc i que hi ha poc debat. No sé massa per què. Per tant, les llançaré, algunes estareu d'acord, algunes pensareu aquest com exigera, no? Això no és el que és, i a veure si alguna, doncs, fins i tot si tenim uns minuts per comentar, doncs, em podeu comentar si esteu d'acord o no, que perfectament. I finalment faré unes petites conclusions, que són tres línies, absolutament, de quina podria ser la síntesi de tot el que intentaré dir, perquè ja estic perdent molt de temps a la presentació i potser acabaré que no tindré temps. Anem a aquesta mena de resum de la simetria de la informació, que per mi és absolutament l'eix dels mercats financers. És a dir, els mercats financers, jo crec que ara amb una immensa majoria considerem que són ineficients, contra el que s'havien pensat molt de temps, fonamentalment perquè no funciona l'intercanvi d'informació. No funciona perquè no hi és, perquè no coneixem la informació, o perquè els agents en els tractes, en els contractes, en les compravendes, n'hi ha un que està més informat que l'altre. I per tant, lògicament, aquí passen coses. No necessàriament una ineficiència d'aquest tracte, d'aquest contracte o d'aquesta compravenda. Senzillament, de vegades, per superar-la, se supera malament i el mercat, doncs, té uns defectes importants. La simetria informativa es situa en el centre del debat tan important aquests 20 o 30 anys de l'economia racional, l'economia tradicional versus l'economia conductual, que jo crec que ja és un tema absolutament en el mainstream de lo que podríem dir la ciència econòmica. I com a resultat d'aquest debat entre economia racional i conductual, anar-nos apropant a lo que podria ser no tant una economia de la teoria, i no tant una economia de la teoria, sinó una economia de l'evidència. És a dir, de que finalment el realment vàlid és el que podem tastar, provar, comprovar a base d'evidències diverses, per exemple, d'evidències estadístiques que es produeixen. Fixeu-vos que un primer element d'aquesta simetria informativa, finalment, en un mercat perfecte, les institucions financeres, els intermediaris financers probablement no haurien d'existir. Serien mercats perfectes, amb transparència plena, amb accés a tothom, a tots els agents econòmics, accés complet a la informació. Per què carai necessitaríem els intermediaris financers? No els necessitaríem probablement. I per tant, els intermediaris financers existeixen més com intermediaris d'informació fiable que no intermediaris de fluxes, que, bueno, que és quasi una conseqüència d'aquells sí que poden obtenir millor informació que la que tindrien dos agents que, repeteixo, contracten o compren i venen productes, el que sigui. O hi ha un que contracta productes financers o contracta finançament o el que sigui. Les causes d'aquesta simetria informativa, bueno, hi ha moltes, no? I algunes les coneixeu. Thaler parla molt, li agrada molt parlar de l'economia dels econs,
que no existeixen, no? Perquè són tios perfectes, robots magnífics, que tenen accés a la informació, i l'economia dels humans, que és l'economia que s'acosta a l'economia conductual i a les finances conductuals perquè és irracional o perquè té molts elements d'irracionalitat, com som, per altra banda, els humans. No? Biaixos, existeixen molts biaixos, en comentarem alguns, els que ens semblen més importants, i després per la circulació imperfecta o incompleta de la informació, que al fons situem llavors la simetria de la informació com una part important, central, de tota l'estructura de l'economia conductual. Com, on comença tot això, diguéssim, per com el primer article que en parla, això se n'ha parlat molt, com a inici una mica de tot això, doncs, evidentment, el mercat de les llimones, que penso que fa 25 o 30 anys feia l'article Lakerlof, que ja sabeu perfectament que les llimones no són altra cosa que cotxes de segona mà dolents. Cotxes de segona mà dolents, cotxes de segona mà dolents, n'hi ha de dolents i de bons. Però la teoria una mica en l'article, en el que deia l'article és hi ha evidentment cotxes de segona mà bons i hi ha llimones, cotxes de segona mà dolents. Però al final, com el comprador no té informació, l'únic que té informació és el venedor d'aquests cotxes de segona mà, desgraciadament, al final, el preu que es fixa és el preu de dolent, per si de cas. I per tant, quasi cap comprador està disposat a comprar un cotxe de segona mà a preu d'un fantàstic cotxe de segona mà. Per altra banda, jo crec que la realitat, l'evidència de la realitat és claríssima. Si demà compreu un cotxe, bueno, demà no podeu comprar un cotxe perquè no n'hi ha, es veu, però si compreu un cotxe nou demà i el poseu a la venda el dia següent, fins i tot que si no l'heu mogut del garatge, segurament ja té un preu 5, 7, 8, 10% més barat que el cotxe de primera mà. Per què? No serà perquè hi ha un senyor que ha posat el, perdoneu, el cul en el seient, no, no, és perquè hi ha aquesta possible sorpresa del comprador que no vol o que vol assumir que li hem pres el pèl, que aquell vespre hem fet alguna cosa al cotxe, li hem tret alguna peça i que per tant potser no ens està venent un cotxe nou de quilòmetre zero, sinó que ens està venent una llimona, ens està venent un cotxe de segona mà dolent. Hi ha alguns models i distorsions dintre de la simetria de la informació. La més coneguda és, ja n'hem parlat una mica, o l'hem deixat d'intuir, la selecció adversa que provoca aquesta simetria informativa. El risc moral vist en aquest terreny de la simetria informativa és, evidentment, aquella persona que pot ser una empresa, pot ser un individu, pren decisions perquè les conseqüències no l'afectaran. És a dir, ell pren unes decisions determinades perquè sap perfectament que no l'afectaran. És el que deia una mica Taleb, que aquest senyor no tenia skin in the game, no? És a dir, no participava. Això en finances és un element molt important de confiança en els mercats quan, evidentment, la persona que gestiona aquell servei financer i concretament una cartera d'inversió, doncs és una persona que té skin in the game, ell participa d'alguna forma i inverteix en aquella cartera que gestiona. El monopoli de coneixement és, evidentment, aquella situació que un restringit grup de persones, uns directius, unes determinades empreses, uns membres del govern tenen una informació sempre molt superior, monopolística, sobre el resto de la població que participa de tot això. Podríem parlar, evidentment, a la simetria de la informació es produeix als mercats financers, al mercat de capitals, als mercats de finançament, aquí és molt important també, és a dir, les distorsions que generen per a les petites i mitjanes empreses, per a les grans empreses, una mica menys en els mercats de finançament, doncs, evidentment, són evidents. I amb assegurances, segurament, tots heu vist i heu sentit i heu llegit exemples del mercat de les assegurances, que el cas més evident és la ignorància que en un moment determinat, en un mercat obert, tenen determinats asseguradors en relació a la salut real, per exemple, d'un individu, no? Que els pot, i a més sense la necessitat de que el preu sempre sigui el mateix. Finançament empresarial, el mateix,
restricció financera, substitució de recursos i, sobretot, la simetria informativa ens declara que sí que és rellevant l'estructura financera empresarial contra el que Modigliani deia i Modigliani i Miller deien de que en un mercat perfecte doncs no existia. Com combatem la simetria informativa? De moltes maneres. Regulació és una, però quina regulació? I ara posaré un exemple d'aquest matí, que no tinc posat aquí, però que bueno, sí que he posat això al darrer report, però és una cosa que he dedicat al matí a parlar d'això i us ho explicaré. Incentius a la transparència, l'screening, el signaling, és a dir, forçar una mica a que determinada informació que en principi no es vol difondre, es difongui. I això és una forma de millorar o fer que la informació sigui menys asimètrica. Però fixeu-vos, hi ha un darrer report de la Comissió Europea sobre Retail Investors, és un totxo horrorós de 700 o 800 pàgines, no tracteu de llegir-lo tot, jo ho diria, però sí que hi ha unes 8 conclusions molt importants que fonamentalment en aquestes 8 conclusions, és un informe molt recent, que la Comissió Europea publica per veure si tot l'entramat i l'estructura de protecció dels inversors al finalment funciona. Això en termes normatius és bàsicament MIFID i totes les altres normatives que giren al redor de la MIFID. Molt bé, aquí s'ha fet un esforç immens, anys produint normes tècniques, lleis complementàries, revisions, de tot. I al final la pròpia Comissió Europea, amb diverses d'aquestes conclusions d'aquest informe, que és un anàlisi de com s'està desenvolupant la implementació de MIFID a tots els països europeus, si al final això ha valgut la pena o no. I les conclusions són conclusions una mica posades en mans del mercat perquè les discutim. Primer, hi ha unes diferències molt importants entre usuaris. Tenim unes normes úniques per tothom, tinguin l'educació financera o la cultura financera que tinguin. Tinguin el que tinguin, les normes són iguals per tothom. I poden tenir disponibilitat d'assessorament o no, poden tenir una certa cultura financera o no, però en canvi les normes són idèntiques. Això es manifesta aquí, probablement és un fracàs. Unes són les normes, multiplicitat d'inversors, d'usuaris de serveis financers. Hi ha algú aquí que patina una mica. La segona conclusió, jo penso que el que hem mencionat és la primera, la segona. Hi ha una contradicció entre les regles de protecció als clients complicant la informació que se'ls facilita als usuaris. És a dir, al final, si no tens límit amb el número de normes, d'informació que els has de donar, de coses que els has de fer firmar, més que protegir els clients, els estàs perjudicant, probablement. Perquè és impossible per la major part dels usuaris accedir i treure benefici en quant a protecció pròpia d'unes normatives tan complexes. Per tant, hi ha una necessitat de facilitar la vida en aquest usuari, probablement per sobre d'aquesta obsessió de la protecció del client, passi el que passi. Una tercera conclusió seria, no s'especifica en quin moment del procés de contractar un servei financer has de donar la informació necessària, aquest totxos d'informació i de normes que has de donar al client. Què passa? Com no es diu en quin moment del procés has de donar la informació, el mercat, les institucions, ho donen sempre al final. És a dir, un segon abans de que firmin el contracte del servei financer, que ja no serveix absolutament per res. Ja no sé si serveix perquè és excessiva aquesta informació que se li dona, però a més, segurament és en un mal moment si no fixem uns moments determinats en els quals sí que s'ha de facilitar aquesta informació. Facilitar informació no ajuda, aquesta seria la quarta conclusió i penso que em quedaré aquí perquè els altres repeteixen una mica, facilitar informació no ajuda a superar la complexitat dels productes. És a dir, els productes poden ser molt complexes i encara que tu estiguis protegint molt i assegurant-te que la contractació es realitza d'una forma positiva, això no soluciona que el client entengui la complexitat del producte. Aquest disclosure
en els mercats de la tipologia de productes, doncs seria molt important. I podria seguir, per exemple, hi ha una conclusió que diu és que l'assessorament independent no augmenta i quasi tot és assessorament dependent. Es diu independent el que cobra el client i dependent purament el que cobra retrocessions. Bé, això és important. Sí que és veritat que hi ha uns interessos en una circumstància que potser no hi són els altres. Però hi ha molts més elements, per exemple, la disponibilitat de cert consell o de cert assessorament, sigui dependent o sigui independent, que potser és molt més important com que preocupar-se immensament per aquest tema de si es cobren retrocessions o no, o es cobra del client. A més, l'únic lloc que realment s'ha implementat l'assessorament independent, que és el Regne Unit, el que s'ha aconseguit és que pràcticament ningú, o només alguns que poden pagar realment l'assessorament humà, doncs tinguin accés a l'assessorament. Bueno, això us ho deia una mica perquè de vegades aquests intents regulatoris de superar la simetria informativa doncs no són tan clars. Certa contribució personal, això passarem ràpid perquè jo, per exemple, vaig portar la direcció comercial de la borsa, però vaig portar el que es deia una direcció d'un vendor. Un vendor és fer accessible tota la informació borsària als inversors. I nosaltres vam crear DataBolsa i Finamic, que era un servei molt barat i que, per tant, podria arribar a molts inversors. Amb això, teòricament, facilitàvem la transparència. I, per tant, jo crec que estava en la línia de, sí, això ho apoyem, però aquesta informació del desenvolupament diari del mercat, a lo millor també, perquè al dia, en uns mercats que haurien de ser a llarg termini, la informació diària a lo millor ens enreda més que una altra. I per tant, tampoc en aquest cas estic convençut, o estic segur, que contribuíssim a una informació més simètrica. L'IEF, que va néixer com a formador de professionals. Nosaltres hem format 120.000 professionals del sector financer. En el fons, el que hem fet és que l'oferta vagi millorant, però la demanda, durant molts anys, perquè ara entrarem que ens vam donar compte d'això, anava millorant l'oferta. Aquesta oferta cada vegada tenia més informació, una informació més perfecta, etc. I en canvi la demanda, el públic en general, es quedava igual. Per tant, la diferència d'oferta i demanda cada vegada costava més que es trobessin. Per això, i només per aquesta raó, vam pensar en un moment determinat, escolta, si realment volem contribuir a que el sector vagi millor, millori, hem d'ajudar l'oferta a ser millor, però hem d'ajudar la demanda també perquè sigui millor. I potser en un moment determinat es podran trobar amb major facilitat. Però repeteixo, durant 15 o 20 anys que només ajudàvem a l'oferta, el que fèiem és que cada vegada més aquesta informació en el mercat financer fos més asimètrica. Oh, és que vostè ha format a molta gent, fantàstic i tal. Bueno, però en aquest terreny no estic massa satisfet, ho sento. Bueno, ho sento per mi, no? Molt bé. Hem reforçat el sector en molts casos, en IEF, nosaltres hem contribuït i hem ajudat a la creació de MEF, de Barcelona Centre Financer, Fundació Catalana d'Analistes, el Parquet Electrònic, ACET, EFPA, ODF, EFEC, aquí comencem a entrar en temes EFEC, que és el projecte segurament d'educació financera més important. Aquí reforcem el sector, però hauríem que discutir molt si realment estem contribuint a que els mercats siguin funcionin millor o no. EFPA, per exemple, és la més important associació del sector a Espanya. Hi ha 35.000 membres certificats. Per cert, pobres, paguen una quota cada un, o sigui que no té d'això. Però aquí també ens trobem en què són els professionals que es certifiquen, que cada any tenen que guanyar 30 hores de formació contínua. Aquí potser també estem separant cada vegada més la distància, estem fent més grossa la distància entre aquest cas els assessors financers, la gent que aconsella el públic i el públic. Jo crec que en els projectes d'educació financera, més bé o més malament, amb més força o menys força, sí que anem en la direcció correcta de dir, home, estem fent que la demanda, que el públic, que l'usuari del servei financer, per cert, és tothom, o pràcticament tothom, potser tindríem que treure
algunes persones que no tenen accés a aquests serveis financers bàsics, però que quasi tothom, doncs home, els estem ajudant una mica a empoderar-los, a aprendre com a mínim a tenir alguns conceptes clars, i en aquest sentit sí que potser hem encertat amb aquesta línia de millorar la simetria informativa. Anem cap a les perplexitats, no?, meves, d'informació simètrica, no pretenc que tothom les comparteixi. Són perplexitats d'informació simètrica en la pràctica financera. La primera, perplexitat primera, l'analfabetisme financer. A veure, que hi ha una altíssima dosi d'analfabetisme financer, això no és una perplexitat, perquè des de tota la vida ho hem vist, no? que això. I jo sempre dic el mateix, encara que és una mica demagògic, això de les finances, ai, és avorrit, es veu, perquè la gent es compra, el que parlàvem, un cotxe de segona mà o nou, i es dedica setmanes a mirar quin cotxe fa, mira quantes vàlvules, no sé què, jo no en tinc res, menys que d'això. Però hi ha gent que, escolta, al final arriba en el concessionari i en sap més que el venedor, perquè ja li pots anar explicant coses que no, escolti, que el seu cotxe no té no sé què. Fantàstic, perquè això agrada. Ara, quan tu el que has de triar és un pla de pensions, una hipoteca, una cartera d'inversions, la immensa majoria de la gent ho troba avorridíssim. Però és important. Jo no dic que el cotxe aquest i les vàlvules que tingui no és important, que també, segurament, per mi no gaire, però bueno, però hi ha gent que ho considera important i està molt bé. Però, home, decidir quin pla de pensions has de fer, quina hipoteca has d'agafar, quins productes, com utilitzes el teu estalvi, la teva inversió, em sembla prou important perquè la gent dediqués una mica més del que dedica. Sempre estic generalitzant, per suposat. Ara no us mireu vosaltres i em diríeu, escolti, que jo amb això hi prenc molta serietat, faig uns excels comparant el producte financer i fantàstic, al final segur que trio el millor. No ho dubto. Però bueno, no sé si som molt representatius els que estem aquí. O sigui que no. El que és segur és que ha hagut una despreocupació històrica per aquest analfabetisme financer. Fins fa molt poc temps no ens preocupava això i no li preocupava a ningú. Al govern, a l'Estat, a les administracions, a les institucions internacionals, no els hi passava res. I en canvi ja hi havia un problema de simetria informativa enorme. I això ha tingut uns efectes dràstics per una gran part d'aquests analfabets financers. Després ho comentarem. Què ha passat amb l'estalvi en aquest país i la perplexitat d'explicar el que ha passat. Això seria simetria en estat pur, modulada per l'assessorament, però segurament només modulada. Per exemple, en aquest país passen coses rares. L'alfabetització financera és una tasca que jo crec que va en favor dels febles, per dir-ho d'alguna forma, i en contra dels forts. Estareu d'acord que els forts, en principi, ja van bé amb aquesta situació de simetria enorme. Això és el primer. I a quasi tots els països del món així es considera. Per tant, l'educació financera es considera un element, una política progressista, perquè va a favor del feble. Doncs, noi, aquí hem tingut escratxes, comissions parlamentàries que diuen que per què feu això. És a dir, en aquest país, i només en aquest país, els antisistemes, com més antisistemes millor, s'han oposat ferotgement amb alguns d'aquests projectes. Per cert, sense èxit, perquè els projectes d'educació financera que hem desenvolupat sempre han anat creixent i cada vegada s'han fet més grans i més importants. Per tant, potser també s'ho haurien de fer mirar, aquests antisistemes, no? De si realment l'enemic el capten, no? Perquè no acabo d'entendre. Són només reaccions recents, quan dic recents és de fa 10, 12, 15 anys, que algunes entitats, la que més, l'OCDE, però també la Comissió Europea, i cuidado, el G7, ara no sé si és el G7 o el G8, ja us ho dic directament, però hi ha hagut una declaració en una reunió del G7 o del G8 que deia que un element importantíssim per evitar problemes de sobreendeutament, problemes de el que es diu fragilitat financera, és que els estats tindrien que apretar més amb els temes d'educació financera. Però això és els últims 15 anys. I per tant, el meu comentari aquí seria alfabetització o complir l'expedient. Estem complint l'expedient només. Alguns fem una mica més i tal, però en general
hi ha un pla espanyol d'educació financera de la CNMV i del Banc d'Espanya. Mira, el dilluns és el dia de l'educació financera, magnífic. Però al final, els grans números que hauria de ser l'alfabetització financera de la població, no hi arribem. Perplexitat 2. L'estalvi empobridor. A veure, les famílies espanyoles tenen aproximadament, no sé si són dades de març, penso si tenim dades ja del juny, són 2,65 bilions d'euros d'actius financers. Amb estalvis, 2,65 bilions d'euros d'actius financers de les famílies espanyoles, dels quals un 1,46 bilions, és a dir, el 55% estan en efectiu o dipòsits, un bilió, o en valors sense cap tipus de rendiment ni nominal ni real. És a dir, un 55% de l'estalvi financer està, fins fa un temps era dramàtic perquè era zero o encara et cobraven alguna cosa, però com hi havia una inflació baixa, perdies poder aquí, si diu, però el perdies. Ara, que és curiós que des d'aquella inflació no es mou, continuem tenint el 55% dels actius financers sense rendiment, ara, esclar, amb un cost d'inflació, poseu-la que avui, avui que ha sortit ahir, el 9 i pico, menys 0, doncs és un 9% de pèrdua del poder adquisitiu en aquest estalvi anualment. Si exagerem una mica, seria com cada estalvi de 100 euros, cada mes anem perdent un euro, la butxaca té un forat i va perdent un euro. Déu-n'hi-do, eh? Això què és? Bé, bueno, només per tenir una idea, estem parlant dels actius financers. El passiu financer seria la meitat, és a dir, aproximadament, no estem descomptant el passiu financer en aquest cas. Impassibles. Ja hem tingut tipus nominals negatius, 2018-2021, o ara tipus reals immensament negatius, i les estadístiques continuen impassibles. Aquí no es mou res, absolutament. No hi ha cap tipus d'augment del risc sobre això. O és que la borsa està perdent molt. Escolti, perdoni, a llarg termini, però també es passava el mateix quan la borsa estava pujant o quan estava pujant molt. Els rendiments mitjans ponderats rarament han superat en els últims 15 o 20 anys la inflació més els impostos. Rarament. Això globalment tot l'estalvi. I per tant, jo ho anomeno els tràgics efectes del conservadorisme de l'estalvi a Espanya. Pèrdues, com podríem calcular? Si només la meitat d'aquests diners que estan amb estalvis i no tenen rendiments estiguessin amb inversions en risc, llarg termini, però un risc. Però és que això és llarg termini, perquè és que no es mouen aquests comptes corrents i aquests dipòsits. Per tant, segurament hem perdut en els últims 10 anys mig bilió, un bilió, la gent seria mig bilió d'euros més rica o un bilió d'euros més rica com a mínim. I sóc moderat amb aquests càlculs, que després els veurem una mica millor. Aquesta ignorància, no és ignorància, no sé, és incentivada. Jo crec que un element molt important que hi ha, que no l'hem lograt superar, és aquesta desconfiança i mala reputació que hi ha, sobretot en aquest país, en les entitats financeres i en els mercats financers. És a dir, la gran tendència a dir, si això ve de les entitats financeres, mal assumpte, més aviat, més val que estigui amb un efectiu, garantia de dipòsits, i no em complica que aquesta gent em gestionin els diners. És possible que arribi d'això. O els mercats financers, quina colla d'especuladors, que bojos, no? Què tal? No, no hi posem res, coses a lo millor d'aquest tipus. Però com això que els bancs i els mercats financers són dolents, que per cert, segurament ho són, o sigui que no dic res, però que s'ha fet grossa aquesta consideració, doncs a lo millor la gent es manté no una passa enrere, sinó moltes passes enrere, i això ajuda. Tercera perplexitat, vinculada a l'anterior però diferent, l'aportació i possible fum en la gestió d'actius. Primer de tot, en aquest país, pràcticament, la gestió passiva, que és dominant en el món anglosaxó, ha crescut immensament els últims 10, 15, 20 anys, aquí encara hi ha una gestió passiva
que potser n'hi ha més de gestió passiva, però n'hi ha molt poca que es cobri com a gestió passiva. La gestió passiva és barata i s'ha de cobrar molt barata perquè pràcticament no has de fer res. Doncs n'hi ha molt poca d'aquesta. Potser n'hi ha molta que es cobra com a activa i és passiva. No ho sabem. Bueno, sí que ho sabem, però bueno. No. En tot cas, és intranscendent els pocs fons actius que superen el mercat. I això un any darrere un altre. Quants fons hi ha per triar entre fons nacionals i fons internacionals per triar Espanya? Home, doncs n'hi ha 2.950, 1.495 internacionals i 1.455 nacionals. Això és competència real o és una oferta absolutament innecessària, repetitiva, que no ajuda a la selecció? Ho llenço, eh? Quan es cobra fons d'inversió, només no estic parlant de fons de pensions, fons d'inversió aproximadament, penseu que els fons d'inversió són de una mica més de 300.000 milions d'euros. Aproximadament una comissió, quedo curt, eh? Segurament estaria més a prop dels 10.000, però no vull passar-me. Aproximadament aquests fons d'inversió ingressen en comissions de gestió i dipositaria aproximadament uns 8.000 milions any. Aquests 8.000 milions són, usualment, quan dic usualment, quasi cada any, més importants, són més grans que la rendibilitat neta que obtenen aquests fons, la neta. La bruta també incorpora les comissions, esclar. Per tant, s'està pagant 8.000 milions per uns rendiments que ara veureu són molt baixos. Inferiors als 8.000 milions. Inferiors als 8.000 milions. Per tant, una part superior al 50% se'n van gastos. I estic sent moderat perquè només parlo dels gastos que són públics, que són els gastos de gestió i de dipositaria. No estic parlant d'aquells gastos interns que són sempre molt difícils de calcular, de moure la cartera amunt i avall i cobrar, evidentment, o cobrar-li al fons les comissions d'intermediació. Ara ho vinculo una mica a l'empobriment de l'estalvi. Fixeu-vos, només un càlcul que és molt, molt senzill, etc. Les rendibilitats mitjanes ponderades anuals de tots els fons espanyols són els següents. A 5 anys, rendibilitat anual, evidentment ponderada pel volum. Els últims 5 anys és un 0,66%. Estic parlant de rendibilitat netes. Als 10 anys, l'1,98%. Això no m'ho invento jo, això ho dona la patronal dels fondos, eh? Per tant, és molt fàcil de trobar i tot això. No ha canviat ni una xifra. En 10 anys, l'1,98%. I en 20 anys seria l'1,96% de rendibilitat neta, promig, ponderada, anualitzada, anual. Si en compte dels fons espanyols aleatoris jo hagués agafat la renda, els fons de renda variable americana, que també amb comissions, eh? I de vegades molt alts, però si jo en comptes de fons conservadors hagués conservadors i no, els globals, hagués agafat fons de renda variable nord-americana, aquest 0,66 de promig que he obtingut amb el promig de fons espanyols, si agafo els conservadors serien negatius, però bueno, ja no exigirem, eh? No exigirem, no d'això. Pues en Amèrica seria el 10,89% anual. En 10 anys l'11,3% i en 20 anys el 6,28%. Això què vol dir? Que 1.000 euros fa 10 anys, a la mitjana ponderada espanyola, se'ns convertiria en 1.217 euros. I en fons de renda variable americana, 2.917 euros. Això és poc important, eh? Si és dit així, amb 1.000 euros. Però feu, per exemple, amb 100.000 euros o amb 1 milió d'euros. Veureu el susto que us produeix. Alerta! Aquí falta un element. I els que han invertit en fons monetaris o en fons de renda fixa a curt termini, doncs segurament aquestes xifres serien negatives i per tant el diferencial seria aquests 1.000 euros als 10 anys, segurament ara en tindríem 900, 950, una cosa d'aquest tipus. Però oblidem-nos d'aquest perquè la gent pot triar entre aquests 2.950 fons. Aquesta aportació on és i aquest fum és una cosa que també caldria de vegades considerar. Jo mateix estic vinculat a aquesta indústria, parlo molt amb molta gent,
però el que sempre m'ha repetejat, perdoneu que ho digui així, és aquests discursos que fan alguns gestors que sembla que, m'entens, que estiguin aportant-te un know-how bestial per aquests resultats, perdoneu, per aquests resultats. Sempre hi ha justificacions i de vegades justificacions molt complexes, però aquesta és la realitat. Com veieu, algunes coses que tan clares no les deia, fins fa poc, o sigui que això, bueno, i no sé si les podré dir perquè ja em fotran un coet i que marxi del sector i ja està. Però bueno, ara aquesta edat ja potser és el que em convindria, no? Digues la veritat. Dic, sí, exacte. Perplexitat quarta, passo ràpid perquè penso que estic fora de temps. No, o... no. No encara? Va, vale, perfecte. Si és veritat, m'han portat aquí, vale. Perplexitat quarta, el monopoli bancari del finançament de pimes. Tots ho sabeu, resumides comptes, en el món anglosaxó està molt equilibrat el finançament, sobretot per pimes, que prové del finançament pur bancari, i el finançament que ve de tot l'altre, fons de diferents tipus, etc etc. En l'Europa continental, la diferència entre el que és finançament bancari i finançament, el que es diu alternatiu, encara no hi ha manera que superem el 90-10 o el 80-20. 80 o 90 de finançament bancari. Això és un problema gravíssim, perquè quan hi ha crisis, lògicament, les entitats financeres tallen l'aixeta. En el món anglosaxó, si les entitats financeres tallen l'aixeta, vas al finançament alternatiu, que sol ser una mica més car, però que està oberta aquesta aixeta. La Comissió Europea ja fa uns quants anys va posar això com a objectiu bàsic de política econòmica europea i va dissenyar teòricament el que es diu la Capital Markets Union, la Unió de Mercat de Capitals, que no és un terme molt adequat per entendre el que realment es vol fer, que és, primer, que les pimes tinguin una segona aixeta de finançament, número 1, i segona, que els inversors privats i els inversors institucionals inverteixin més en pimes, és a dir, inverteixin més en fons que serviran per finançar les pimes. Això que es va crear fa 7 o 8 anys a la Comissió Europea ha funcionat molt poc. I ha funcionat molt poc en els països que havia de funcionar, com per exemple aquí. És veritat que hi ha més capital risc, és veritat que hi ha més venture capital, és veritat que hi ha més fons d'inversió i de private lending i del que vulguis, però encara amb unes dimensions de volum relativament petites. Els mercats de petites, mercats financers i de capitals de petites i mitjanes empreses encara són molt petits. No superem aquesta vulnerabilitat de dependre tan majoritàriament del préstec bancari a les pimes. I ara s'acosta molt probablement un altre tancament d'aixeta i ens agafa una altra vegada, doncs, malament. Hi ha manca d'estructures de finançament alternatiu, manca de cultura financera de les pimes, perquè alerta, no en tenim massa, però si tu fas, nosaltres fem cada any una cosa que llevem el baròmetre del finançament alternatiu de les fintech, i surt clarament que el percentatge de pimes que considerin la possibilitat de mirar com està aquest finançament alternatiu és relativament baix. Per tant, aquí també hi ha una manca de cultura financera de les pròpies pimes i de vegades amb respostes de gent fantàstica, emprenedora, que ha dissenyat una empresa extraordinària amb un producte molt bo, però que a nivell financer té dèficits importants. Bé, el que deia de la CMU, projecte frustrat. I ara encara això és més tràgic, perquè tenim una eina molt important, que és l'internet, és les fintech. Les fintech es poden permetre finançament alternatiu a bon cost perquè el seu cost d'estructura és molt baix. Això tampoc ho estem aprofitant, n'hi ha, per suposat, però tampoc les fintech que s'estan enfocant cap al finançament són excessivament importants. Penso que me'n vaig a la penúltima perplexitat. La ignorància aritmètica. És a dir, no estem donant prou importància al coneixement aritmètic bàsic. No estic intentant demanant que la gent conegui àlgebra complexa i tot això, no. Som una societat amb una aritmètica bàsica molt, molt, molt pobra. I, per tant, tenim un sistema financer que, lògicament,
Això també forma part de la ignorància, de la asimetria d'informació. Evidentment, uns proveedors de serveis financers que no solament saben aritmètica, sinó que saben estadística, tenen coneixements, etc., i un públic que això ho domina molt poc. Per tant, el sistema financer es beneficia d'aquest desconeixement aritmètic i permet, evita per avaluar costos, entendre aquests baixos rendiments que parlaven. És complicat per molta gent obviar, comparar i regatejar en els mercats, perquè a molta gent que tu li preguntes, vostè regateja els serveis financers? Jo he passat la vida com a primera pregunta, com a primer, sempre te pregunten, què he de fer, tinc aquests estalvis, no sé què. I el primer que els dic és, bueno, primer, expliqui'm vostè qui és, perquè si no m'explica una mica qui és, no li puc recomanar res. Però el segon és, faci el que faci, faci shopping, vagi a moltes entitats i regategi. Jo no entenc que la gent regategi en els cotxes, com també per posar altra vegada el mateix exemple, i no regategi en els serveis financers. O és que els bancs no baixen, mare de Déu, si baixen de preu, si regateges, si els apretes. Home, desgraciadament, per una persona, un estalvi petit, un finançament petit, li costarà molt, evidentment, se'l trauran de sobre molt ràpid. Però per gent ja d'un nivell mig, per suposat que sí. I a molta gent li sembla que això de regatejar, doncs, no, home, no és maco, no és gaire maco, bueno, doncs, però té vostè mateix. Un mal exemple separat, ho poso aquí. Els polítics són els màxims exponents d'aquesta ignorància aritmètica i estadística del país. Perquè, fixeu-vos, prometen coses que vol que faran, mai prometen com ho finançaran, mai. És a dir, normalment, tu quan vols gastar-te una cosa, mira si en tens a la butxaca d'aquests quartos, però no veuràs un polític que faci aquest exercici de dir, això costarà tant i ho financiaré d'aquesta forma. I això és molt complicat. Per tant, és una mica, perdoneu, aquí ara ja em fico en un jardí que no sé si sortiré mai més, és la similitud Barça i administracions. És a dir, la facilitat que la gent, que ens hem empassat això de les palanques del Barça, això de vendre'ns actius, no, bueno, però és que n'hi ha actius que han de ser actius en el futur, coses que no, si ens venéssim actius, mira, és allò típic de que et vens les joies de l'àvia, no, és que no les tenim, no les té el Barça aquestes joies de l'àvia, a la major part, són expectatives de futur de generar uns ingressos que els gastem avui. Entre altres coses, i aquí ara sí que ja em poso de punta amb els culers, que també ho soc, per fitxar un tio de 34 anys. Perquè, bueno, que el que siguis, però des del punt de vista econòmic, ostres, has de rascar molt el llapis perquè allò pugui rendir. Que sí, et rendirà 3 anys, 4 si vols, però bueno, escolta, és poc en la carrera futbolista. Bueno, doncs una mica com les administracions. Ah, vale, tens-ho, has ben fotut. Escolta, però és una mica com les administracions. Les administracions també es venen ingressos futurs, que és el deute, evidentment. Sí. Jo no estic dient que no ens endeutem, que el govern no s'ha d'endeutar, però permanentment, un any darrere un any, estem gastant també aquests ingressos que encara els hem de rebre, perquè no sabem. Ara, és veritat que si hi ha la fi del món, doncs els endeutats triomfaran. No pagaran mai més. I això ho aixaco potser exageradament aquesta baix nivell aritmètic que en general domina. Si els polítics, els governants, no es preocupen de sumar i restar, hi ha una certa tendència de la població, doncs tampoc sumar i restar, no? Això és normal, ho entenc. Sisena, perplexitat. Ja molt vinculada a el que dèiem de les finances conductuals, els biaixos cognitius i emocionals, que estan enquistats. Ara ja sabem que hi ha aquests biaixos i funciona. Però què fem per intentar reduir la importància i els efectes d'aquests biaixos? Número 1. 2. Encara en finances estem parlant sempre dels biaixos dels inversors, dels clients, dels compradors de serveis financers. I els biaixos dels professionals. Potser que ens els mirem una mica,
que som també humans i tenim el mateix nivell, com a mínim, de biaixos que tenen els clients. I no sentir, bueno, no, ara jo he intentat que es parli dels biaixos dels professionals. Ningú li fa gaire gràcia, eh? Tothom està divertit. Està divertit quan se'ls expliquen els biaixos que tenen els inversors i els clients. Quan els hi expliques els biaixos que tenen ells, home, ja s'agafen una mica més, perquè això és una mica més desagradable. Bueno, desenvolupament de l'economia i finances conductuals, gran desenvolupament, això ara ja ho coneixem, a microeconomia. Però un escàs impacte real, perquè s'actua encara com si la hipòtesi de mercats eficients funcionés. És a dir, això realment ho hem traslladat a la realitat? Segurament no. Encara treballem molt, fem moltes previsions com si els mercats fossin eficients. Si creiem en aquesta humanització de la microeconomia, de la importància dels aspectes psicològics i humans, per què no ho apliquem a macroeconomia? Per què la macroeconomia no en vol saber res de les finances conductuals? També, al final, els subjectes de tot això són persones. I ho veiem, amb macroeconomia també ho veiem. Com és possible que passi això? I, per exemple, ja que parlàvem de l'estalvi, l'estalvi estigui augmentant quan estem... Bueno, doncs, aquestes coses passen. Segurament perquè hem aplicat poc les finances conductuals a la macroeconomia. Manca reconeixement dels problemes, dels biaixos més greus, i no hi ha voluntat de superar-los, tot i tenir una solució més fàcil que altres qüestions de simetria informativa. La transparència, fer transparent completament la informació, és molt complexa, però modificar una mica aquests biaixos psicològics, que els coneixem i que a base de formació, d'educació, d'explicar l'útil que és no anar per aquest camí, doncs ajudaria molt. Però no, molt complexa, no, i ningú vol explicar-ho del tot clar. Superar, repeteixo una mica, aquests biaixos importants, el mental accounting, que és això de que no, aquests diners de la butxaca esquerra són per això, els diners de la butxaca dreta són això, però no els podem barrejar. Bueno, aquests compartiments estancs de la gestió de la nostra finances i de la nostra economia. L'aversió a la pèrdua, molt superior, és a dir, allò típic, no? Que hi ha mils de proves que s'han fet, aquesta aversió a la pèrdua en relació al guany, que la gent de seguida ho té assumit, diguéssim. El biaix de sobreconfiança, és a dir, hi ha molta gent amb inversions, amb finançament, que està convençut, que està una mica per sobre dels demés i que, per tant, aquesta sobreconfiança doncs, li dona més possibilitats d'error, perquè no concretitza. L'anchoring, que és d'alguna forma aquella cosa que he tingut una informació un dia i ja me la crec per sempre més. Jo sempre, no sé què, saps? Aquests que afirmen, jo sempre vaig al cine a les 5 de la tarda. Per què? Li deu anar a les 7 de la tarda al cine. Per què no hi va? No, ell va a les 5 de la tarda. El herd behavior, que és, bueno, és seguir el ramat, que això és enormement comú. Cuidado, no en finances, en quasi tots els mercats, i no en els mercats només, sinó en les relacions interpersonals, amb els gustos, amb les manies, amb tot. És a dir, molts d'aquests biaixos els apliquem en els mercats, però es podrien aplicar a moltes coses. Altres biaixos, el més important, requeriment d'educació financera. Però també, cuidado, no només en saber fer un pressupost personal i familiar, no només en entendre el risc dels diferents productes, no només en determinats conceptes financers clars. Tenir clarament aquests conceptes, saber que l'endeutament per determinades coses és negativa, etc. També necessitem, a part d'aquesta educació financera, certs canvis d'actitud de l'inversor i del professional. Però això s'ha de discutir, s'ha d'explicar, sense vergonya, i necessitaríem també la col·laboració de la pròpia oferta, que hem mencionat molt en aquest rato. El que he dit abans, no? Els biaixos dels clients i usuaris són importants, o hauríem de parlar més dels biaixos dels gestors i dels assessors, aquests elements psicològics que els fan comportar no de forma òptima. Finalment, si tinguéssim que
resumir en tres sentències, en tres coses. Segurament és insuficient. Jo la primera que diria és hi ha unes tràgiques ineficiències i, per tant, uns tràgics sobrecostos a conseqüència de la manca de transparència i dels biaixos cognitius i emocionals. Quan dic sobrecostos, vol dir també menors ingressos, per suposat, per lo mateix. Però ens hauríem de convèncer que això és car, mantenir-nos així. Segon, hi ha un desequilibri. En general, estem en un sector, o jo estic en un sector, i alguns de vosaltres també, que és el sector financer, que presta molta atenció i molta preocupació a l'oferta. Els gestors de carteres estan a tot arreu, en detriment de la demanda dels mercats, de la que ens preocupem molt poc. És el que he intentat dir. És a dir, al final invertim en el que ens convé i això no és molt més important que al final si compro borsa asiàtica o borsa americana o borsa europea, segurament és molt més important les decisions agregades, individuals, de les decisions que prenen. I això passa desapercebut. Els protagonistes d'aquest mercat és els gestors, els que generen l'oferta, fins i tot els que generen el consell. I específicament als mercats financers, això és greu. Tercera i final, tenim una necessitat de superar tabús, fal·làcies, correccions polítiques a finances. És a dir, ens hem acostumat a algunes... que això és així, i punto, no? I si es parla d'això, mireu els mitjans de comunicació, mireu els escrits professionals, mireu fins i tot algun enfoc de l'acadèmia també, alerta, i per suposat, claríssimament, és dintre dels professionals que mantenen de vegades aquest llenguatge una mica rocambolesc i afectat, etc., que és molt fàcil, perquè d'alguna forma, i passa també amb altres, és el llenguatge del metge, no? Fa una explicació que no entens res. Bueno, vas a internet a veure si entens alguna cosa. Però això passa amb la medicina, passa en molts sectors. Però en finances, que és un tema també molt important, jo crec que està especialment... passa la necessitat de superar una mica tot això i de parlar-ne més i de debatre més i d'anar a les xifres bàsiques seria bastant important. I aquí em quedo, encantat de si voleu respondre, si puc respondre alguna cosa o crítiques, per suposat que estaria interessadíssim en rebre-les. Gràcies a tots per escoltar-me. Moltíssimes gràcies, Josep, per la teva explicació. Francament innovadora, francament innovadora, un tema que crec que paga la pena que l'haguem tractat i sobretot que l'hagi tractat... La pena que me la jugui, no? No, i una persona que ha sigut tan clara i tan concisa, vull dir, explicant la realitat del que hi ha, no? Evidentment, tots els que has treballat molt per millorar la formació financera o l'educació financera en el nostre país, però evidentment també segurament reconeixes que encara ens queda camp per córrer, i perquè és important, és important. Les xifres que has donat a mi m'han sorprès molt quan has parlat que dels 3 milions, 3 bilions, jo arrodoneixo, el 55% el tenim amb actius que no funcionen o que no rendeixen res, o els tenim a la capsa de sabates o a la guardiola, etc. Jo estava pensant... Les capses de sabates seria el 60%, probablement. Ja no sé si ho comentaria. No les tenim valorades. Ja, sí, va. Des de les capses de sabates. Ja, ja. Però els 1.000 euros que jo tenia a la caixa de sabates l'any passat, ara ja només m'embalen gairebé 900. Per tant, he perdut molt. I hem de ser conscients, i això potser ho hem de trametre. El qual no vol dir que he d'agafar els 1.000 i anar-me'n al primer banc que trobi o a la primera fons d'inversió i dir, tinguin aquí aquests diners i aviam que creixin. No, he d'estudiar-ho, això també. Vull dir, és el que tu estàs recomanant. I sobretot també he recomanat
que regategem, que fem una mica com en els mercats perses, diguem-ne, que negocies. Jo fa poc vaig estar a Egipte i vaig veure com regatejant és com aconsegueixes millores en el preu. Bé, no vull parlar jo, vull convidar a que parleu vosaltres i feu comentaris. Primer, endavant. Bona tarda, Josep. Fa molts anys que ens coneixem, ara feia temps que no ens veiem. Et felicito perquè encara estiguis al peu del canó. Hi ha un tema que fa uns 12 anys es van crear, per llei, les EFIs. Quina ha sigut l'experiència des de que es van crear fins ara? Les entitats financeres independents. D'assessorament financer. Sí. Primer recorda que no totes eren independents, perquè al final es van fer les EFIs, però tu tenies que declarar si cobraves retrocessions o si cobraves fees dels clients. Només podies fer una de les dues coses. I per lo que sigui, el 80% van preferir cobrar retrocessions. Hi havia un 20%, o hi ha un 20%, amb uns volums molt petits, que realment són independents en el sentit de cobrar només dels clients. L'experiència és que és un mercat encara molt petit, tenen un volum de patrimoni assessorat molt petit, estem en un país molt bancaritzat i qualsevol invent costa molt d'avançar i tirar endavant. No? I ara, a més, saps que ara es crea una altra figura més vinculada a assegurances, que pot ser semblant. Desgraciadament no ha tingut l'empenta que hauria de tenir, que tens raó, que segurament esperàvem alguns. No? És veritat. Joan Ramon. Bé, d'entrada, escolta'm, felicitar-te. S'ha entès perfectament, jo almenys ho he entès perfectament, i m'ha semblat incisiva la teva intervenció, honesta i molt útil. Esperem que molta gent faci cas del que dius. Jo, a veure, la meva pregunta és una pregunta, és a veure si em pots desxifrar un misteri. Coneixent el teu coneixement i experiència en la indústria... No? Sí, una meva perplexitat sí, sí. Amb el teu coneixement directe de la indústria. No? I és un cas particular meu, però penso que pot ser molt compartit. Jo fa uns anys vaig intentar buscar, invertir en fons de pensions de gestió passiva en borsa mundial. I sabia que l'actor dominant a Estats Units, Regne Unit, era en Vanguard, amunt i a França, etc. No són molts, no? Senzillament volia buscar invertir en aquest tipus de fons agrupats, no? En entitats tipus Vanguard. No? Em vaig tornar boig per trobar qui en comercialitzés aquest producte que és dominant a Nord-Amèrica i al Regne Unit. Aquí sí que hi havia alguna entitat, el BNP Paribas, alguna per internet Indexa, alguna cosa feia. Quan et posaves a buscar era complicadíssim. Com és possible? Parlo de fa anys, vaig tornar a una altra fórmula i vaig parar per una altra via. Però com és possible que un país desenvolupat, teòricament, amb una indústria financera que en principi té una tradició i una experiència, no es pugui trobar un producte que és majoritari fora? Quina és l'explicació? El que t'ha passat a tu li ha passat a molta gent i és així. Potser ara és una mica menys, ara pots trobar més una mica aquests productes, siguin uns fons cotitzats o siguin unes carteres, però és veritat, és complicat. La raó, tu també la coneixes, evidentment, és a dir, d'aquests productes passius, clarament passius, doncs la comissió de les despeses són a lo millor mig punt o una mica més de mig punt, no? Tal. I els altres, doncs, al final entre una cosa i l'altra, a més pensa que, és el que he dit abans, una cosa, a més, la comissió de gestió, que podria ser amb renda variable, una activa, posem 2% i l'altra, doncs, mig percent, però és que, a més, hi ha els costos ocults, bueno, ocults, no declarats, que són els de moviment de la cartera. Tu, esclar, amb un fons passiu no mous la cartera i, per tant, tampoc estàs generant corretatges. Aquest és un altre, encara és més. Cartera passiva, el del corretatge està parat així, saps? Només quan canvien. Fan una mica de cosa quan hi ha pujades que s'ha de reestructurar l'índex. No? O ara amb una cosa que es diu Smart Index, que es permeten cobrar una mica més. L'Smart és el que ha canviat l'índex, però bueno. Escolta, és així. De totes maneres, dir-te que pots aconseguir-ne, pots fer-ho, ara, això de la gestió passiva és positiu des d'aquest punt de vista de costos.
en aquests moments tens una altra gestió passiva possible i això no està en mans només de grans inversors. És a dir, tu pots aconseguir una cartera ben diversificada i pots tenir poc, fins i tot poc, de cada empresa amb 8, 9, 10 valors. Ei, no ens havien dit que almenys tenien que tenir 15 valors per tenir una cartera diversificada. Sí, però en aquests moments està passant una altra cosa. Hi ha moltes empreses globals que ja et donen una certa diversificació en la pròpia empresa. Per tant, si al final dius és que no m'ofereixen un producte de gestió passiva correcte a un preu correcte, una altra possibilitat és la compra directa de títols, que també ens hem oblidat en aquest país. Al final, recordeu, fa 30 o 40 anys el meu pare i el Natal i els nois tenien doncs, telefòniques i van de no sé quantos, i tenien uns quants valors, diversificaven amb uns quants valors, comprant títols directament. No existien els fons d'inversió. Sí que els fons d'inversió moltes vegades poden aportar una gestió professional, una seguretat en la diversificació, etc., si és el preu correcte, i per tant jo no les estic en absolut negant. Però també hi ha una possibilitat de diversificar, que és amb la compra directa. I tens una diversificació molt semblant a la de l'índex. Ara, estem en un país bancaritzat i això no interessa, i a més ningú, cap entitat important, ha trencat el mercat. Ja sabeu perfectament, i tu ho saps molt, molt bé, que quasi tots els canvis forts en el sector financer hi ha algú que ha trencat el mercat. Abans Santander era, durant un temps era molt especialista. No anaven a aquella reunió dels presidents i llavors pues, oferien el que es deia allò, el super no sé què, no? El superhipoteca o coses d'aquestes, i trencaven els preus i allò es popularitzava. Amb això de la gestió passiva doncs no s'ha fet. I ultimíssima cosa, alerta amb la gestió passiva, que jo seria partidari de parlar-ne i de fer-la i que sigui accessible. Però la gestió passiva total empobreix el mercat, perquè al final tu reprodueixes l'índex i per tant hi ha menys gent que està analitzant com es comporten els valors perquè tu has de reproduir l'índex. I a la llarga, a infinitum una mica, la gestió passiva és dolenta perquè empobreixes els mercats i les empreses pitjors es mantenen al mateix nivell de compra i d'inversió que les empreses bones. Per tant, també té els seus inconvenients, i d'això també hauríem de parlar-ho un altre dia. Gràcies. Xavier? Sí, bueno, jo també et felicito per aquesta exposició. Diuen que si vas amb una conferència i t'enteres d'una o dues coses, ja amb l'edat que tenim ja és molt. Jo crec que me n'he enterat o m'he informat potser de més de dos, segur, de quatre o cinc. Dit això, faria incís a el que has comentat de la manca d'informació, més que informació, de formació financera. Però jo encara diria més que hi ha manca de formació econòmica i fins i tot comptable a l'escola fins que s'arriba a la universitat. I a més hi ha moltes carreres que no ho toquen i arriben pràcticament a 25 anys i molta gent formada, arquitectes o enginyers potser no tant, però d'àmbits de ciència política o tal, que no saben ni què és un compte bancari. I quan se'n van d'Erasmus no saben ni com obrir un compte amb un banc. Això com s'ha d'arreglar? O sigui, ja sé que no és... O sigui, als altres països passa el mateix. És voluntat no hi podria haver dintre del pla d'estudis una línia de formació, ja no solament financera, sinó que és del món real. No? I després, si no tenen aquesta formació o aquesta informació, sí que senten les noves generacions doncs tot aquest moviment que hi ha i que s'hi han llançat, potser se'ns escapa, però sí que passa, en els bitcoins i a tota aquesta nova, diguem, que jo m'hi perdo una mica, ho reconec, no? de tipus d'inversió, no? Que potser si coneixessin o tinguessin una informació financera més sòlida, no, com a mínim sabrien allà on entren, no? Això és com a reflexió, pregunta o si vols dir alguna cosa. No, i després una altra cosa, sí, ja amb el tema del Barça i les palanques, és que, esclar, per un economista rigorós, entendre tot això és complexa, perquè el Barça o tot el món de l'esport i del futbol en general
gestionen emocions. I si un fa gols, encara que tingui 34 anys, les palanques passen en un altre terme. El segon, evidentment, sense comentaris, perquè tens tota la raó. Perdona, i a mi aquests partits amb aquest senyor de 34 anys l'estic mirant amb moltes ganes, o sigui, dir-t'ho també d'això, o sigui, no. Tinc aquesta contradicció interna. No, sobre l'altre tens tota la raó. Ara també te diran, potser te diran els filòsofs, com es pot fer el batxillerat sense estudiar gens de filosofia? I el psicòleg dirà, llavors amb les relacions personals, què passa? No? Sempre hi ha coses que alguns us consideren bastant important i tenen dret a pensar-ho. Ara, és veritat, és bastant il·lògic, no sé de quina forma, que una persona que és un magnífic arquitecte, si es té que plantejar muntar un despatx, perfecte, però és que on vaig? On vaig a registrar l'empresa? Res, zero. I això és un dèficit molt important. Nosaltres intentem, a través d'aquest programa EFEC, que és Educació Financera a les Escoles de Catalunya, mira, aquest últim any ja hem anat, les escoles s'inscriuen voluntàriament, però ja hem anat a quasi el 40-45% de les escoles de Catalunya, anem al quart d'ESO, i al quart d'ESO se'ls dona un, dos, tres, quatre, cinc tallers o més de formació, que és fonamentalment formació financera, però també hi ha una part, evidentment, d'economia. No de comptabilitat, però sí que introduïm temes com les taxes i tal. O sigui, fem aquesta petita aportació, que no és evidentment el que caldria, però que jo crec que és important. Ara, comparteixo, però sempre que dic és que en els plans d'estudi s'ha d'incorporar més l'economia i tal, diuen, sí, home, i també, exacte, i la filosofia, i el no sé quantos, i les, no sé, i el ball de Saló, suposo, no? Que també deu ser important, però no sé. Però evidentment estem amb la teva, jo ho crec. Sí, jo només voldria puntualitzar o posar-hi l'accent sobre el que ha significat el Josep Soler des del punt de vista de la formació financera a Catalunya i ara més ample a nivell espanyol i a nivell europeu pel programa. O sigui, dedicant-se, ell ho ha dit molt, molt clarament al començament, i tu en la seva presentació, president Arruga, es va dedicar de manera molt intensa a la formació dels professionals que es dedicaven a les finances. I després va veure que una altra palanca que probablement estava descuidada i calia fer era la formació financera dels clients. I en aquest cas, i ara ho acaba de dir, i després del que ha dit el Xavier Ferrer, el programa d'educació financera a les escoles és un programa que ha tingut una gran eclosió i en la que hi ha entitats, entre elles els que estem aquí, que pràcticament tots som del Col·legi d'Economistes de Catalunya, que s'hi ha afegit des d'uns anys ençà, associacions derivades de les pròpies entitats financeres, la més important de totes és l'Associació del Personal de la Caixa de Pensions, que és un dels majors contribuents a aquesta educació per part de persones d'educació financera a les escoles, i per tant jo crec que això és d'una rellevància capital i que val la pena posar en valor, i que la persona que ho ha tirat endavant i ho ha fet possible és la persona del Josep Soler, i en aquest cas jo crec que cal retre un tribut amb això. En relació al sistema financer, jo crec que té dos o tres petites puntualitzacions sobre el seu funcionament. Fixeu-vos que la nomenclatura del sistema financer és una nomenclatura una mica especial. Per exemple, quan va a demanar un crèdit, li diuen que sol·licita un crèdit, demana un crèdit, quan realment el que està fent, diríem, és un gran favor a aquella institució perquè pugui col·locar els seus estalvis. Doncs no, sol·licita, demana, i després li diuen que li concedeixen. Bueno, doncs, escolti, ja estem veient que el llenguatge és un llenguatge molt poc agraït des del punt de vista del seu funcionament. Els contractes són contractes d'adhesió. Jo crec que avui en dia es podrien fer, podríem dir, contractes a mida, no contractes d'adhesió universals urbi et orbe. I després, una cosa que en paguem les conseqüències del mal funcionament, que és que el sistema financer de manera natural és procíclic. Quan resulta que l'economia està en alça, competeix en preu, en abaratir el preu dels productes i, per tant, explosionar més aquest cicle alcista. I quan estem en un cicle contractiu, després
No, perdó, en el cicle alcista competeix en quota de mercat, jo vull fer més que l'altre, i per fer més que l'altre he de baixar molt el preu, per exemple, de les hipoteques o del que sigui, i quan hi ha un cicle contractiu, competeix amb marge. No, jo vull guanyar més, no vull augmentar quota de mercat, vull guanyar més, amb la qual augmenta molt els preus. I això és procíclic i no contracíclic, que seria el que hauria de... No, no hi ha estabilitzadors automàtics, al contrari. Després, el tema de l'expansió, i venen les conseqüències que venen, que després hi ha un reajust i s'ha de rescatar, no?, el sistema. Pues jo crec que algunes d'aquestes coses, avui en dia, la digitalització, les facilitats que hi ha, afavoririen que hi hagués una oferta molt més a mida de cadascuna de les persones, tant passiva com activa. I això, per ara, encara no s'ha vist. Probablement, blockchain, que és l'internet del valor i tot el que pugui aportar des del punt de vista afavorirà aquestes coses perquè permetrà molt més els trajes a mida. Doncs, anotat, si aquesta conferència la repeteix a algun puesto, et veuràs reflectit amb alguna transparència o amb una nova perplexitat lingüística de la banca, que realment és molt oportuna. No, per suposat, i gràcies pel comentari, t'ho agraeixo. I les alabances immerescudes te les agraeixo també. Bé, gràcies, Josep. Veig que no hi ha preguntes o comentaris per part dels que... Ah, sí, perdona. Has parlat, així per sobre, de la MIFID i et volia preguntar, què en penses de la MIFID? Realment es va implantar, i les seves versions més actualitzades, per protegir el client, però jo penso que al final el que està protegint és les entitats financeres i els proveïdors financers. Jo crec que hi ha alguns elements de la MIFID que són positius, que han fet un marc d'actuació, home, que s'ha de complir i es compleix. El primer, deixeu-me anar per al meu cantó, gràcies a la MIFID, la gent que ens aconsella hipoteques o plans de pensions o inversions, com a mínim tenen que tenir una certa qualificació professional, que crec que és important. Per tant, això, que no vull dir que no la tinguessin abans, però ara l'han de tenir. Per tant, és així. Jo crec que hi ha d'altres elements, hi ha un marc de referència important. Ara, com es veu, i com la pròpia Comissió Europea en aquest informe diu, potser la MIFID és magnífica per un tipus de client, per característiques determinades, etc., i en canvi és més deficient per altres segments, per altres activitats, per altres actuacions, i segurament és d'excessiva complexitat. Al final, el funcionariat i el poder legislatiu europeu els fa molta gràcia complicar les coses en general, o sigui que això és un defecte important i crec que s'han passat de frenada segurament amb algunes exigències. Ara, em dius, ho valores? Jo ho valoro encara relativament de forma positiva el que ens ha portat la MIFID, ara que no es pot quedar aquí, ara el que s'ha d'analitzar, com s'està fent, quins efectes té en la realitat, intentar fer una MIFID 3 que sobretot no pensin en complicar-la més, sinó en arreglar els defectes de l'anterior, perquè hi ha el perill d'una MIFID 3 el que vagi és cap a Múnich i ampliar encara el grau de dificultat de compliment. Això convindria que no sigui més complexa, que no hi hagi noves normatives, que no hi hagi més regulació, sinó que millori la que ja tenim. Jo crec que potser encara tenim possibilitats de fer-ho. Avui, en una reunió de FECIF, que és una altra organització europea de socis financers, hem parlat tot el matí d'això, de com podem fer lobby i amb qui podem parlar en el Parlament Europeu, en la Comissió, per vendre la nostra idea, que és aquesta, pausa regulatòria, fem-ho bé, però no en fem més, que és això. Val. Josep, moltíssimes gràcies, primer, per l'exposició, per l'esforç que has fet de fer una conferència ad hoc, específica per nosaltres. M'ha anat molt bé, perquè m'he divertit. I nosaltres també ens hem divertit i t'ho agraïm, i també per les respostes que has donat en els comentaris. Et desitgem salut, que mantinguis la veu així
clara, però encara que sigui amb aquest to que tens tu el personal, i en nom de la Societat Catalana d'Economia estem molt satisfets i molt contents d'haver començat aquest curs 2022-2023 amb una magnífica conferència. Gràcies. Moltes gràcies i a reveure. Gràcies, president.